L'handbol Terrassa va sumar dissabte la tercera derrota consecutiva. Va ser davant el Parets, un rival directe en la lluita per la permanència, amb qui va caure per 25-32 al pavelló de Can Jofresa. Aquest va ser el darrer partit d'Andrés Expósito a la banqueta garenca, després d'anunciar la setmana passada la seva dimissió irrevocable. El Terrassa va sortir amb moltes imprecisions en atac i defensivament va estar per sota del seu nivell habitual. Això va permetre als visitants portar la iniciativa en el marcador, marxant al descans amb 10-13. A la segona part, la tònica va ser la mateixa, els agarencs continuant sense trobar-se còmodes a la pista i el Parets va acabar marxant definitivament. L'handbol Terrassa, doncs, no va poder adjudicar-se la victòria en el comiat de l'entrenador que va aconseguir l'ascens a la Lliga Catalana. Aquesta setmana s'espera que s'anunciï el seu substitut, que debutaria diumenge a la pista del Canovelles. Vamos aquí. La última grita, señores.